és la xarxa estratègica de la Universitat de Girona. La nostra universitat ha mantingut històricament relacions molt fortes amb tots els racons de la Mediterrània. Ha estat una universitat oberta al mar i UNIMED ens permet reforçar i millorar aquestes relacions amb les universitats d'aquest entorn de la Mediterrània. Jo crec que des de UNIMED tenim una oportunitat històrica. Podem demostrar que diverses cultures, que diverses religions, que diversos espais poden treballar plegats per millorar la formació, la divulgació, la recerca i demostrar que la trobada entre cultures és una oportunitat i no un problema.